Avui anem a parlar d'un tema que afecta a tothom, una necessitat biològica que moltes vegades no li donem la importància que té. El son. Dormir bé. Dormim bé? Descansem les hores que hem de descansar? Som conscients que si no descansem bé podem tenir problemes de salut? Avui aquí, a la nit dels savis, parlem de descansar bé, el son i dormir. Com ho tenim tot preparat? Comencem. El son és un element important per la qualitat de vida de la persona gran i l'alteració del son és una de les queixes més comunes que es presenten en la pràctica diària. Hem de conèixer els canvis que s'esdevenen en els patrons del son a mesura que avança l'edat. Tradicionalment, molts dels canvis o de les alteracions que s'observen en el son s'han considerat normals i propis de l'envelliment. Tanmateix, les noves recerques clíniques ens han ensenyat que la majoria d'aquests són patològics, responen a una causa concreta i poden ser tractats després d'una diagnosi correcta. I per parlar del tema d'avui ens acompanya el doctor Bienvenido Barreiro, que és metge adjunt cervell de pneumologia de l'Hospital Universitari de Mútua de Terrassa. També la Cristina Ruiz, que és psicòloga clínica del Centre Mèdic Tecno i docent de l'Institut Superior d'Estudis Psicològics. I l'Albert Guerrero, que és psicòleg clínic i infermer de família comunitària i del CAP Terrassa Nord. El públic que ens acompanya avui venen de Creu Roja i són el taller de lectura. A la segona part ens explicaran si dormen bé, no dormen bé, o potser aquestes lectures li trasbelsen una miqueta al son. Uh, comencem amb el doctor Barreiro, unitat del son de la mútua de Terrassa. Per què el son és un element important per a la qualitat de vida de les persones? Bé, la son és una funció vital no? per al desenvolupament de la persona. No? Hi ha una sèrie d'alteracions metabòliques, eh, vasculars, etc que condicionen que a l'endemà un es trobi bé. No? Llavors, mm -hmm. si un no dorm bé, per qualsevol malaltia, doncs l'endemà es trobarà malament. I farà mal una cosa, s'adormirà, etc. I per tant, això afecta directament la qualitat de vida de les persones afecten a totes les persones, però també en el programa Línia del Savi sempre ho dedicam a la gent gran. A la gent gran també afecta, no? Evidentment. I molt. I molt, no? I molt. Després en parlarem de com afecta i d'aquestes possibles, possibles patologies. Cristina, quines són les etapes, quines són, diguéssim, les fases del son? Doncs el son el dividim com en dos tipus de fases. Una és la fase no REM, que és, això ve d'una paraula anglesa, REM vol dir Rapid Eye Movement, que és moviment ocular ràpid, i les fases no REM són unes, abans dividint per quatre fases, ara serien tres fases, una de som lleuger, que és com una somnolència, que de fet no estàs dormint, és el moment que estàs a punt de caure a dormir, després hi ha aquest son lleuger, que, que estàs adormit, però qualsevol cosa et pot despertar. Una mosca, aquí té, uh -huh. et pot despertar. I després entrem en el son profund. Llavors, aquest son profund vol dir que realment costa molt despertar-te. I després de passar per aquesta fase, seguim estant en el son profund, però aquí entrem a la fase REM, que és la fase aquesta que deia de moviment ocular ràpid, i que és quan uh -huh. somiem. Llavors, al llarg de la nit, hi ha diversos cicles d'aquests. Això dir, tot un cicle que pot durar uns 90 minuts, més o menys, i al llarg de la nit es produeixen diversos cicles i en funció de l'edat de la persona o també del moment de la nit, doncs a vegades s'eliminen algunes de les fases. Sí. Aquestes uh, fases que dormim més profundament, vol dir que descansem millor? Bé, bueno, uh, si arribem al son profund, en principi sí que descansarem millor. I a vegades uh -huh. el que passa és que un per diferents motius, ja sigui per una qüestió de medicació o fins i tot d'edat. A vegades podem arribar a aquesta fase 2 de son com lleuger, però no entrem a la de son profund i, per tant, al llevar-nos-el de matí, hem estat dormint però no hem descansat prou, realment. Clar, és que és diferent dormir que descansar. Exacte. Podem dormir moltes hores i, en canvi, ens aixequem cansats. Exacte. Les ens aixequem cansats, però clar, Albert, qu quantes hores hem de dormir? Aquesta és la pregunta que dius, quantes hem de, hores hem de dormir, quantes serien? varia moltíssim de depenent de l'etapa en la qual uh -huh. estem. No? És, és diferent a l'etapa eh, de, l l etapa de la infància, a l'etapa de l'adult, la, de l'adolescent i, i de l'etapa de, eh, de la gent gran. No? I des de 10 a 13 hores, que són nens entre 2 i 3 anys, uh -huh. fins i tot a la gent gran que amb 7 o 8 hores. Però no es pot eh, determinar justament el de dir no, no, és que la gent gran, jo tinc que dormir 7 o 8 hores i no dormo 7 o 8 hores, és que estic malament. Uh -huh. No, o sigui, això és molt personal, és molt individual, el fet de dir eh, de la quantitat d'hores, sinó que hem de mirar de la qualitat d'hores. Sempre parlem de la qualitat. Ja qualitat. Però és el que estàvem en que estaves dient tu, Albert, que la gent gran amb 7 o 8 hores més o menys en tindria prou. Però després a vegades entra aquest neguit, no? Que a vegades la gent gran diu, és que em desperto molt, a la nit em desperto molt, i abans jo dormia bé, i ara no descanso. Uh -huh. I a vegades potser, doctor, acaba sent un estat de nervis, no? Bé, bueno, a vegades és un estat de nervis, però també és cert que la gent gran eh, té un biorritme diferent Clar. i no dorm com la gent jove. És a dir, i això forma part d'alguna forma de l'envelliment, no? Clar. Uh -huh. la gent gran dorm menys hores, es desperta més i no hem de considerar que això és una alteració patològica no? en, en el fons és així no? Clar. Aquí, Cristina, podíem donar un missatge de tranquil·litzador a la gent gran que que si no dormen les hores que es creuen més de 8 no passa res tampoc, no, perquè moltes no. vegades estan nerviosos de, ostres, ara no sí, dormo i m'he despertat 6-7 vegades i què m'està passant, no? Sí, de fet el missatge és tranquil·litzador. Sí. El, jo crec que moltes vegades falta informació, llavors tenim l'expectativa aquesta de les dormir 7-8 hores profundament sense despertar-nos -se, i això és irrealista. A la, quan entrem a la bellesa, una edat avançada, el, el son és més fragmentat i és part de la naturalesa del patró de son normal de la gent gran. Aleshores, és normal despertar-se durant la nit, uh -huh. diversos cops, i fins i tot també és normal que hi hagi petits moments de son durant el dia. El que importa aquí no és tant el número d'hores ni si un es desperta al llarg de la nit, sinó que al matí un se senti bé, que se senti descansat. Llavors, en aquest cas, si un es pot despertar al llarg de la nit o dormir fins i tot poc, si al matí es lleva bé, com que ha tingut un son reparador i descansat, no hi ha cap patologia. És un dormir normal. L'important és això, que ens puguem aixecar, que ens sentim amb ganes de tirar tot el dia endavant i puguem fer totes aquestes activitats. Però, doctor, si creen una sèrie de símptomes per dormir massa o per dormir massa poc, no? Quins serien aquests? Bé, hi ha persones que tenen molta son i que es dormen amb qualsevol activitat, des de veure la televisió fins a escoltar la ràdio, etcètera, no? Clar, això és normal. Per, no, això és anormal. No? Eh, hem de considerar que pot haver-hi algunes malalties que ho poden mm -hmm. produir. No? Bé sigui en gent gran o gent no tan gran. Mm -hmm. Potser ara la que és més freqüent i la que es parla molt és l'amnia del son. No? Gent que s'adorm, que deixen de dormir a la nit, que ronquen, etcètera. etcètera. L'amnia les... seria que, que té son durant tot el dia. Sí, sí, tens son durant tot el dia, no dormen de nit o dormen mm -hmm. o es desperten moltíssimes vegades, una persona que té amnies es pot arribar a despertar 100, 200 vegades a la nit. També centre, perquè té no? un problema d'oxigen, no? que no arriba a l'oxigen. Correcte, no? i mm. això origina que la seva qualitat de vida, com parlaves tu sí. a l'inici, doncs, està molt deteriorada. No? Durant el dia tenen sí. moltes alteracions. Mm -hmm. no? Digues, Albert. No, volia, volia fer, o sigui, sobretot en el tema de, de la gent que és roncadora, no? perquè, clar, aquesta persona que, que pateix aquest tipus de problema d'amnia del son, Vale, ell no dormirà, però també hi ha el problema que no no deixa dormir al del costat. Clar. I sí. això és un problema en el qual també este quinié ha que tractar a vegades hi ha gent que ha agafat la, la solució de dormir en habitacions separades perquè si sí. no no és impossible, no? Perquè li està ocasionant no no es que ronqui la persona que està afectada mm -hmm. per aquest problema de no deixar dormir. Jo diria més que més d'un 70% de les parelles dormen a habitació separada. Eh? Bueno, tio, ser, per aquest motiu, per aquest motiu. Eh? Hi ha altres, motius, sí, entrem, no? No no? En altres entrem, motius? No entrem en altres motius. Deixem-ho aquí, deixem-ho aquí. Ah, per clar. aquest motiu seria per tenir una qualitat de vida a cadascú d'ells, no? Exactament. Hi ha un altre síndrome que, que, que té un nom curiós, que és el de, de cames inquietes. Sí. A mi em va cridar una mica l'atenció, què vol dir el síndrome de cames inquietes? Bé, bueno, m'ho imagino, però prefereixo que ho expliqui. Bueno, això és, és, una, és una malaltia, de fet. És una malaltia que es parla molt eh, fa molts anys i que darrerament doncs, té cada vegada més importància. No? És, són símptomes que les persones no poden parar de molt les cames, els hi molesten molt, tenen neguit, tenen sensació de formigueig, no? I això és, sobretot, molt més acusat a última hora del dia, no? Uh -huh. Sobretot tard de nit. Què passa? Quan te'n vas a dormir i tens aquests símptomes, no pots dormir. Origina que insomni. Què passa? L'endemà tens somni. És una, és una, aquesta malaltia, concretament, altera molt la qualitat de vida, no? Durant el dia. I, I amb aquesta malaltia que ens comentes, quina seria la possible solució o es pot prevenir? Bé, primer de tot s'ha de saber el per què es produeix aquesta malaltia. És una malaltia d'origen neurològics, no? Però sí que hi ha alteracions, per exemple, una persona que té anèmia, o té alguna alteració renal, per exemple, doncs pot tenir aquesta malaltia, no? Primer s'ha de saber quin és el motiu. I una vegada sabem quin és el motiu, doncs aquesta malaltia es tracta fonamentalment en tractament amb medicació. No? Mm, clar. Uh, abans ens comentaves el tema d'insomni. Tu, Cristina, has escrit un llibre sí. que té a veure amb l'insomni. Però primer, què, què és l'insomni? Com ho podríem definir, l'insomni? Um, és, és senzill de definir. Mm, <laughs> és la dificultat de dormir a la nit, ja sigui perquè el son és no reparador, perquè tens despertars al llarg de la nit o perquè dorms massa poc. I mm. sempre hem de o sigui, hem de tenir clar que ha d'acompanyar de problemes diurns, si no, uh -huh. no parlem d'insomni. Llavors, problemes diurns poden ser diverses coses, com fatiga, somnolència, irritabilitat, uh -huh. etc. O sigui, que, que ha de ser... L'insomni no és un problema nocturn només, sinó que és un problema diurn, també. Dior. Tu vas escriure un llibre al 2001, que es deia Dormir bien, estratègies para superar el insomnio en los mayores. Sí. Algunes d'aquestes estratègies, quines podrien ser? Doncs eh, intentaré Fer-ho breu, sí. perquè el... Has portat el llibre aquí, eh? Sí. Aquí tenim el llibre. Malauradament ja no el podem trobar. No, jo, jo crec que a través d'Amazon, aquesta web que a pots Amazon comprar aquí, no? llibres així, sí. Uh -huh. Penso. Podríem trobar-lo, d'acord. Vale. El, el pots ensenyar, si les xiques... Aviam. Cap on? Cap allà, aviam. Ai. Sí, sí? explica'ns explica uh, aquestes estratègies, quines el, serien. Doncs el llibre bàsicament es divideix com en tres blocs d'estratègies. El primer component, diguéssim, és un component educatiu, i en aquesta part jo explico uh -huh. coses que, que la gent a vegades desconeix, com les fases del son, un patró normal del son, canvis que es produeixen amb l'edat, i a vegades només amb aquesta informació la gent ja es tranquil·litza i ja doncs, accepta millor com està dormint. Després hi ha una fase que en diem conductual, i aquí el, el son és com molt sensible. Llavors, en... Eh, una cosa que ens passa a vegades és que quan anem a dormir associem l'habitació i el llit doncs, o amb preocupacions o, o amb, jo que sé, amb distraccions de veure la tele o, o, o altres activitats. Llavors, encara que nosaltres vulguem dormir bé, com que aquell espai s'utilitza per fer moltes coses, doncs estem alterats. Llavors aquesta segona part del llibre consisteix en reassociar aquell entorn, l'habitació i el llit, amb un espai relaxant, tranquil o que sigui inductor del son. Uh -huh. I per tal de fer això, doncs proposo una sèrie d'estratègies. Molt bé. Um, estem parlant de, de dormir bé, del son, i que té molts beneficis, però uh -huh. anem al carrer a preguntar aviam quins beneficis doncs, creu les persones, la gent, que té doncs, aquest son recuperador. Una vida sana, fer un, unes menjades equilibrades i per, dur, per anar a dormir, sopar poquet... Anar a dormir, que no tinguis el mòbil molt al costat, ni la tele tampoc molt al costat, i que estiguis relaxadeta. Tenir una, una alimentació equilibrada, fer exercici físic, beure un vas de llet i intentar respectar molt els horaris. Per vivir una vida tranquil·la i, jo sé, estar bien con uno mismo. a dormir d'hora. Anar a dormir d'hora, no estar amb el mòbil durant mitja hora comer poco por la noche, supongo, no cenar algo muy fuerte y... No sé, si tienes una persona al lado, mejor. No tenir mal de caps, tenir, tenir poques preocupacions. Estar tranquil amb tu mateix. Dormir con la conciencia tranquila. Importantísimo, meterse en la cama sabiendo que no has hecho nada mal, queriendo. Potser anar a fer exercici abans, així et canses físicament i et dorms. No sé, però jo dormo malament. Contar a ovejitas, eh, decir, tengo sueño, quiero dormir, tengo sueño, quiero dormir, y voy contando. Y, y nunca llego a 100, no sé lo que me pasa, pero nunca llego a 100. Sí, es verdad, yo ya ja no recordaba, pero siempre en sondita al ver, contemos ¿no? contemos balletas. Lo que pasa es que hay un momento que te contas y no te despertas y no te duermes. No, al fin de contar o no contar, es intentar. sobretot quan bueno, les preocupacions, no que ha dit, no? Diu, eh, diu, no tenim que anar a dormir amb les preocupacions al llit, no? això, és, això és difícil, no? Llavors, és una... sempre s'ha dit que a veure si agafes i, i distreus la, la, teva, la teva ment i mm -hmm. les teves preocupacions, com per exemple una cosa molt avorrida que es conta ovella, sí. eh, pues, pues serveix, no? és, una, és una altra manera de canviar el pensament i sobretot pensaments negatius o pensaments que preocupants que al llarg del dia es estan preocupant. No? i la nit el que hem de reservar-los simplement és per per, per dormir, no? La tàctica dormir. és agafar, si hi ha una cosa que em preocupa de que de tinc por, de que se'm vol dir, és agafar-ho puntual en un paper, deixar-lo a la tarda de nit i l'endemà serà un altre dia. Clar, perquè aquest tema, ara, ara parlarem de com ho podem fer per descansar bé, però clar, és molt fàcil dir, no t'emportis els problemes al llit, deixa'ls en una banda, però clar, això com ho podem fer? Perquè és molt fàcil dir-ho, però crec que és difícil de poder afrontar-ho. Com, com creieu que ho podíem fer? Amb un pagaret, com diu l'Albert, Vero, apuntem-ho i deixem sí. allà, podria ser una de les maneres... Eh... Sí, sí. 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 No. bueno, intentar fer... Ai, perdó. No, sí. Fes. fes. Intentar fer alguna cosa relaxant abans d'anar a dormir, de forma que o sigui, posar-te com una mica un tope. Eh? Fins aquí doncs, uh -huh. tinc, em dedico a, preocupar-me o a treballar i després fer una activitat relaxant. I també és cert el que diu l'Albert, que a vegades estàs al llit, doncs, ho anotes en un paper, la deixes anar allà i no és que no vulguis pensar, dius, hi pensaré, però demà, quan, quan sigui el moment. Clar. Cada cosa en el seu moment. Tu, Albert, has anat fent una sèrie de xerrades amb gent gran, vale, que li vas posar el nom Despertar amb un somriure. És important, clar, si despertes amb un somriure vol dir que has descansat bé. Quins serien potser els, els consells generals que els hi podríem donar a la gent gran? Jo crec que partint ja des de la propera alimentació, no? Sí, bueno, l'alimentació ja comença des del que comença, comencem a llevar-se. O sigui, jo per poder descansar bé, jo tinc que viure bé durant tot el dia, no? Tot el que és el, el, el dia a dia, no? Uh -huh. I això comença i comença a les 8 del matí o a l'hora que es comença a llevar-se. I llavors és, és començar a l'esmorzar. L'esmorzar és depenent d'aquest de de tipus d'aliment, els tipus d'aliments que mengem a l'esmorzar, el tipus d'aliment que mengem al dinar, el tipus d'aliment que eh, mengem o tenim que menjar al, al sopar. I, i, i els moments aquests de menjar són moments en els quals les hem d'aprofitar i s'aprofita en el sentit de dir que el de matí a l'esmorzar és un bon moment per pensar i planificar-te el dia, no? i planificar-te el dia en el sentit de què és el que farem, a quina hora aniré allà, llavors aquesta planificació, aquesta ordenació de les teves activitats t'ajudaran. I, I molt important és el tipus d'alimentació que fem, sobretot al menjar hidrats de carboni a l'esmorzar, proteïnes al migdia i un sopar lleuger al vespre. Al vespre. Abans d'anar a dormir, això que es diu, un got de llet calenta va molt bé. Va molt bé, és una... Un mite o no, o ajuda? ajuda. Mm, bé, bueno, jo crec que és... Doctor, què em penses? Crec que és la mite. El que passa que sí que la llet té unes substàncies que sí. eh, d'alguna forma poden ajudar a, in, a induir una mica la son. Però eh, realment eh, crec que és bé, més aviat un mite que, és un mite. que una realitat. No? Jo, el que li... Eh, estava una mica d'acord parlant amb ell i, i sobretot el que han dit alguns espectadors, el tema del ritme, no? És a dir, és molt important, a part de l'alimentació uh -huh. que el, la zona estigui regulada per un ritme, siguis ja gran o siguis eh, no tan gran, no? Uh -huh. Sobretot la gent gran, perquè especialment, com es desperta molt, com ha dit la Cristina, i tenen eh, sons petits durant el dia, és molt important intentar mantenir un ritme rígid a l'hora d'anar a dormir. O sigui, serien uns hàbits, no? Dir, sí, uns hàbits molt... Perquè, clar, sí que sé que si a mi estàs... Eh, jubilat o, tens, o no tens activitats, tens més tendència a fer activitats més passives, veure no? la televisió, etcètera, i tot això, eh, ah. altera no, aquest ritme. No? Clar. O sigui, tinguem l'edat que tinguem, sempre és important aquests hàbits a l'hora de dormir. Bueno, eh, eh, quan som petits, ja, quan som nadons, ja els pares intenten crear aquests hàbits, no? aquestes rutines, no, Cristina? Sí, sí, sí. De fet, és important que tinguis un bon hàbit de dormir des del des del principi uh -huh. i de fet moltes vegades de forma natural ja ho faríem, eh, perquè, vull dir, té que veure amb els amb els ritmes circadians i el cos ja s'adapta a tenir un horari. El que passa és que en la vida d'avui en dia, que doncs que hi ha molta activitat, molt estrès, molt córrer un i avall, doncs a vegades uh -huh. és difícil mantenir aquests ritmes, no? Com deiem abans, el doctor ens estava comentant que hi ha una sèrie d'alteracions, una sèrie de patologies com les podem detectar a l'hora de que venen aquests pacients, tant a nivell a nivell de doctor, psicòleg, a nivell d'infermeria. Com podríem tindre aquest cribatge de dir ah, jo detecto aquí que no dorm bé aquesta persona, doctor? bueno, jo crec que hi ha com dues formes de fer-ho. Una cosa són les, les, les preguntes dirigides, no? Si una persona consulta perquè dorm malament, doncs tu has de fer un, uh -huh. un checklist, una de preguntes dirigides per orientar cap a una malaltia, no? I a partir d'aquí fer el diagnòstic corresponent, no? I eh, un altre aspecte és si un pacient consulta per un problema que no té res a veure amb el son, però que aquesta malaltia té trastorns de son i que això de vegades costa uh -huh. una mica de diagnosticar. No? Uh -huh. Per exemple, una persona que té una malaltia cardíaca, doncs a vegades tenen trastorns de son, però no ho expliquen espontàniament. I tu ho has de preguntar de forma dirigida, no? perquè tens una mica un baremo de què. Amb aquesta malaltia has de això, això. No? Des d'on està, mèdic, no? som una mica investigadors, eh? sí. no? Provant aviam si sí. pot anar per aquí, poden anar sí. per allà. Tu, Albert, també sí. al CAP on treballes, clar, mm -hmm. els pacients que venen molts són familiars, ja els coneixes de fa temps. Igual aquí també és un bon moment de detectar que hi ha alguna alteració en el son. Sí, sobretot en el qual quan, clar, normalment no venen sols, venen sempre acompanyats de la seva dona o sigui, depenent de quin sigui el tema. I sempre és, eh, el diu, és que últimament està molt, molt irritable Etcètera, etcètera, O, clar, o si veus que hi ha un augment de pes, perquè clar, l'obesitat és un, una predisposició que un, o sigui que una persona roncadora, llavors tinc una mala qualitat de son. I no només de, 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 de la persona en concreta, sinó també de l'acompanyant. No? Llavors es tindria abordar en el sentit de dir la importància que té de perdre de pes per intentar millorar aquest tipus de problema. Clar. Eh, aquests petits detalls, clar, nosaltres ho tenim dintre del que és la tesi primària, ho tenim fàcil perquè la, nosaltres els, els pacients els tenim de 0 a 100 anys no? i en el sentit uh -huh. que coneixem la seva vida i no només la seva vida, sinó la, la vida de la seva família. No? Clar. A nivell psicològic, com podem detectar, Cristina, doncs, que un pacient, una persona, pot detectar que hi ha un problema de, de descansar malament d'un son que no, no és prou reparador? Sí. Bueno, de fet, com deia el Benvenido, és, eh, el que fem és, és preguntem, però utilitzem Petits qüestionaris per, uh -huh. per valorar això. Però el que sí que sabem és que en el que seria l'entorn psiquiàtric, i que seria uh -huh. la, la meva especialitat, doncs eh, els pacients psiquiàtrics amb malaltia psiquiàtrica és molt habitual que tinguin trastorn del son associat. La no? uh -huh. o sigui, depressió és normal que hi hagi un trastorn del son, amb uh -huh. l'ansietat també, i per tant, si ens ve una persona eh, i fem una avaluació d'un possible trastorn psiquiàtric, sempre preguntarem pel son, perquè és, és esperable uh -huh. que tingui problemes. Clar, eh, podríem dir, doncs, relacionant que la qualitat de vida té molt a veure amb la qualitat del son. Uh -huh. sí. Sense, qui, des, qui descansa bé, en principi, doncs, té una qualitat de vida, no? Seria per aquí. Sí. sí, té qualitat de vida i té menys malalties. Menys malalties. Sí, sí. sobretot malalties re relacionades una mica amb l'esfera cardíaca o cardiovascular, no? En el fons és així. Sí. I això sí, està sí. prou demostrat. Eh? Està demostrat, Albert, tu sí. també en penses això. Sí, exacte. O sigui, el, la, el fet de, de dormir, o sigui, jo no no hi ha estudis i si també una de les coses que, que bueno, en, en els països de l'est, el que sigui en el sentit de, de la privació del son, podia causar la mort de la, de la gent. No? O sigui, tingut la importància que té la son dintre de la nostra vida quotidiana. Mm. De fet, per... sí, digues, digues. tan important és l'alimentació com el son. La gent es pensa que l'alimentació és fonamental, però és que si tu no dorms, et mores abans que, que si deixes de menjar. Més important, això. Més important, això, segur. I per descansar amb condicions també necessitem un espai idoni, no? Mm. Com ha de ser aquest espai? L'habitació ha d'estar en silenci, en foscor... Cristina, clar, perquè, és eh, veritat, tothom dorm de nit, deu ser per alguna cosa, no? Sí, de fet, perquè és el moment realment que, que s'ha adequat per dormir, perquè s'agrega una hormona determinada quan es fa fosc, sí. que també ens ajuda a dormir. Llavors, l'habitació sempre ho diria ser una habitació fosca, amb silenci, un matalàs còmode, un, un coixí mm -hmm. també que sigui còmode, o sigui, a vegades diem, bueno, aquesta habitació està bé, però moltes vegades necessitem fer petits canvis per ajudar que aquell entorn sigui realment inductor del son. Clar, Albert, eh, tots sabem, encara que moltes vegades no som conscients, el llit s'ha fet per, per fer l'amor i per dormir. Sí, les dues coses les més importants de la vida, sí. Les dues més importants de la vida, no? <laughs> Clar, però llavors moltes vegades a l'habitació fem altres coses que no hauríem fer, no? Exacte, no, però és, és el que deia la, la Cristina sí. anteriorment, no? Dic que, el, el, que nosaltres tenim que fer les activitats on, on són, no? Si tinc que llegir, llegeixo el sofà, si tinc que veure la televisió, menjo el menjador, si tinc que, que menjar, menjo la taula. I al dormir només vaig, vaig a la, al llit quan, quan vulgui dormir i ja està, quan tingui la son, no? I el que passa és que el que també hem estat, hem estat parlant, en el sentit de que és molt difícil a vegades no es donar en compte quan necessitem anar a dormir, quan tenim Clar. un son. Perquè és diferent el, el fet que estigui cansat físicament a que comenci a tindre ganes d'anar a dormir. Això és, a vegades és difícil, sobretot la gent gran no pot eh, no discernir això i llavors se'n va al llit abans, li costa molt de dormir i llavors eh, ja es comença a posar-se nerviós. Clar, no? Això és important el que estàs dient, Albert, eh, Cristina, que és diferent, que estiguem molt cansats, que diguéssim, ens està agafant la son, eh? Exacte. Llavors, com podem, com podem diferenciar això? Perquè, clar, podem dir, estic cansat, tinc son. I no és així, Cristina. Uh -huh. Sí. Bueno, a vegades ens passa que cap allà a les deu del vespre sí. <laughs> tenim com un moment com de, com de son. De baixada. Però, de baixada, sí. I és, és un moment de cansament. La gent moltes vegades ho identifica amb que és el moment d'anar a dormir. I llavors si això passa i passa, la gent gran també, amb la tendència a dormir més d'hora, se'n a dormir mm. i aquell no era el moment del pic real d'anar a dormir. Llavors, com ho identifiquem? Hem d'estar atents a altres senyals, com per exemple les parpelles que et cauen, mm -hmm. que comences a badallar... O sigui, senyals com molt òbvies, però si només escoltem el cansament del cos, no, no veurem realment quan serà el moment d'anar a dormir. Una de les maneres, potser, per ajudar que ens vingui, vingui el son seria la relaxació, per exemple, no? a veure, aniria si bé ve la relaxació, i potser fer alguna activitat fora del dormitori, que podria ser llegir una estona, escoltar la ràdio, veure una mica la televisió, per aviam si ve el nostre amic el son sí. i ens porta cap a dormir, però no aquestes activitats realitzar-les dintre l'habitació, com podria ser eh, uh, veure la televisió, no? no. I... Hem d'evitar de, la televisió com, com, a, com a inductor, no? Perquè a vegades, sí. el, el que diu Cristina, a les 10 del vespre, la televisió és un inductor de la son, i sí. dorms una hora i, i... I et desvelles, no? no? I això és un tancament del cicle total, sí, sí. no? Clar, clar, clar. I amb això hem d'anar molt sempre en sí. compte, no? Jo, compte. jo voldria afegir que amb sí. la televisió, si veiem la televisió a la nit, que no sigui molt, una pel·lícula molt excitant, perquè, clar. clar, després acaba la pel·lícula, te'n vas a dormir i allà no te dors. Bueno, per sort, aquest programa no és gens excitant, sinó que és pedagògic i formatiu <laughs> i podreu descansar molt bé. Però abans fem una petita pausa i després tornem a estar amb tots vosaltres. La terrassa respira, es mou, camina i avança. Batega el ritme que marquen les persones que viuen i fan la ciutat. Has provat mai de seguir el seu pol? Una ciutat que batega amb el ritme agil i sonor de la cultura popular. Un cor que segueix el ritme que marca l'actualitat política. Unes pulsacions que es disparen amb el ritme frenètic de la vida esportiva a la ciutat. I que reposen esmorteïdes gaudint d'un merescut descans per ressorgir amb més força per tal de fer sentir la veu de tota una ciutat. Els informatius Canal Terrassa seguim el pols de la teva ciutat. Nosaltres som la teva televisió. Ho veus, ho sents, ho vius. Canal Terrassa, a prop teu. Ja tornem a estar amb tots vosaltres després d'aquesta petita pausa. Avui parlem del son, de dormir bé, que és tan important que els professionals ja ens ho han explicat. Però avui el públic ens acompanya des de Creu Roja, al taller de lectura i també d'escriptura. Però hi ha una senyora que ens vol explicar un cas que li va passar sobre que no dormia bé i em sembla que només dormia dues o tres hores, és així? Sí, jo me llamo Maite i jo me pasó hace ya bastante tiempo que empecé a dormir muy poco, Me acostaba sobre las 12 de la noche, a las 2 de la mañana, me levantaba, me ponía a planchar, me ponía a cocinar y me ponía a hacer de todo, menos dormir. Y cuando estuve unos tres meses así, pues caí en una depresión tan grande, tan grande, que me costó. Bueno, era. Me estaba visitando a los doctores y cuando ya les dije lo que me pasaba. Me preguntaron, ¿qué tú Digo, pues no, dice, pues entonces ya sabemos lo que tienes. Y bueno, debido a aquella depresión, pues perdí la vista en una temporada, no era como un trapo que tirar al suelo que no podía moverme, y desde entonces me diagnosticaron que era una depresión y debido a esto no dormía. Y al no dormías cuando caí. Pues del todo. I del després todo. que li van diagnosticar que tenia una depressió, sí. li van donar una medicació... Sí, me van donar i, bueno, entonces, pues duermo mejor, pero me cuesta muchísimo, me cuesta desde entonces, pero yo tenía un sueño muy profundo de aquellas personas que, que pasa un camión por lo harto y, la Nieves, y no, no se despertaba, Como la exacto, sí. a mí me daba igual, ¿Y ahora cuántas ya, horas duermes? Ahora, mire, tengo que tomar, desde llevo ya unos siete años uh -huh. tomando tranquimacín para dormir cada noche, porque si no, no duermo. ¿Pero ahora cuántas horas duermo? Pues mire, normalmente desde las 12 o la 1 hasta las 7 de la mañana, las bueno. 6 y las 7. Bueno, mejor que me abans. despierto un par de veces, pero si no, es por la pastilla. Bueno, no me puedo dar. La pastilla s'ha fet amiga de vostè. Sí. Molt bé. Vull passar el micro aquí darrere, perquè tenim unes escriptores, venen del taller de lectura i també del taller d'escriptura. El seu nom? Isabel. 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 acosteu més al micro, Isabel, sisplau. Isabel. Vale, bueno, vostè escriu sí. també. Sí, jo escribo. bueno, estamos en el taller de escritura sí. y entonces pues la que nos dan para que para bueno, que no hacen sí. la reno, Les classes. las classes. Las clases eso mismo. Sí. Pues resulta de que nos ponen mejor esta, esta, el lunes mismo, hicimos pues un, como si fuera una historia que nos ponen cuatro o cinco palabras y entonces de esas cinco palabras tenemos que hacer un escrito pero como, como si fuera una historia, Clar. un cuento o así. ¿Eso va a para la memoria? Sí, va muy bien, sí. Sí, sí. ¿Y dorme usted? Yo sí. ¿Dorme? Sí, sí, ¿cuántas sí. horas dorme? Pues duermo desde, bueno, porque ahora se pierde un poco el sueño. Ah. pero mejor antes mejor necesitaba nueve horas o diez para dormir y ahora ya con siete horas, ocho horas, ya tengo bastante. Ja està, però durant el dia rendeix? Sí, sí. El dia, bé, sí. vale, vale. Hi, hi, hi ha gent que té problemes, eh, que es desperta a mitjanit, però ells mateixos ja han buscat una tècnica i aquí tenim una persona que ens explicarà una tècnica. Passi cap allà al micro. Vostè cap a les dues ja es desperta i fa un exercici, no? Sí, yo me llamo Yolanda. Eh, yo hay días, noches mejor dicho, a las dos de la mañana, tres, que me despierto. Y para volver a coger el sueño, entonces hago como una respiración profunda, poniéndome las manos sobre el pecho y haciendo la respiración profunda. Uh -huh. Y entonces así dentro, es que es increíble, es increíble. te vuelves a, a coger el sueño súper bien. I això li passa cada dia que cap a les dues es desperta, Ss, més o menys? No tanto cada día, mm. no, no, cada noche no, no, no. Però, es muy... Des... Según cómo esté la, el cerebro, si está muy preocupado o no está muy preocupado, según cómo esté pasando mm -hmm. el día. Clar, abans dèiem als professionals que intentem aquests problemes, intentem eh, aquestes coses que ens amoïnen, si les podem deixar una mica de banda, no? Amb un paperet apuntar-ho, però bueno, és difícil, oi? Ja, yeah, yes. El cap, eh? Quantes voltes dona el cap, oi? Eh, ocho horas, más o menos. Dorme ocho horas? Sí, sí, sí. Bueno, sí. però vostè si ja sap la tècnica aquesta, perfecta. Ja, ja, ja. Clar. Yeah, yeah. algú dorm menys de, de sis hores i algú dorm més de deu hores? Jo duermo menos de seis. Menos de seis? Sí. ¿Y es? ¿Por qué creo que duerme entre 6 horas? ¿Acostumes o no? María Luisa. María Luisa. Soy del taller de escritura también. También, sí, sí. Pues yo padezco muchísimo de la columna. Ah. Y entonces me acuesto la noche que voy muy relajada y no he estado mucho tiempo de pie, pues duermo perfectamente. Mm -hmm. Casi, casi que caigo a la cama y ya no despierto hasta las 6 o las 7 Clar. de la mañana y me he ido a las 12. Sí, sí. Pero si estoy un poco inquieta o estoy muy cansada, las piernas, lo que antes decía el doctor, mm. las, muevo, las muevo muchísimo, no las puedo dejar quietas y entonces tengo que coger y saltar de la cama o si me quedo en ella. O sea, no, no se puede mover, pero salta de la cama. Salto de la cama porque ah. para poder dejar las, las sí. piernas sí. Sin, un poco sí, sí. tranquilas. Sí, sí. Aparte me dan unos calambres muy fuertes uh -huh. y eso ya es el punto peor que tengo y uh -huh. cuando me da eso ya entonces sí que no me muevo. Ja no sap. No puedo, me quedo hecha un curcuño. No puedo, aviam no si puedo. podem trobar una solució. al sí. Albert, un dels símptomes de no poder dormir és el que diu aquesta senyora, el dolor, el malestar, no? El dolor és, és la, la causa en la qual eh, produeix més, més, més insomni o problemes de la son. Eh, amb dolor no podem dormir, eh, ens costa molt concentrar-se, no? i també el dolor eh, fa que tinguem una mala qualitat de vida. El, el, controlar el dolor és molt complicat, molt complicat eh, perquè sobretot en aquest tipus de dolor, com ho deia la Lluïsa, és el fet d'aquest dolor crònic eh, és molt difícil de controlar, eh, no només eh, amb fàrmacs, sinó també eh, a nivell eh, neurològic que li afecta en la seva qualitat. No? I això, encara que petits estímuls li, provo li provoquen aquest, aquest malestar. Clar, el millor seria doncs, que anés a mans d'un professional que intentés guiar i havia més o menys com, com ho hem de fer. Sí, però l'abordatge té que ser multidisciplinar. Eh? Multidisciplinar. Multidisciplinar en el sentit no només eh, el problema del dolor, sinó també el com conviure amb aquest dolor. Saber conviure amb el dolor, saber conviure amb l'envelliment, també, Exacte. tot és important. Hem estat parlant de, del son, de les hores de son, però hi ha alguna hora que és l'hora bona per anar a dormir? O cadascú té el seu ritme biològic? Com ho diríem això, doctor? Jo crec que cadascú té el seu ritme, no? però aquests ritmes han d'estar dintre d'uns estàndards. No podem dir, bueno, jo me'n vaig a les quatre i aquest és el meu ritme. No? És a dir, hem, de ser, hem de mantenir uns estàndards que tothom ha d'entrar en aquests estàndards. Sí que hi ha gent o persones que, eh, nosaltres diem, de dormidores largos o dormidores cortos. És a dir, hi ha gent que dorm més hores i gent que dorm menys hores. Uh -huh. I que la seva qualitat de vida el dia següent és normal. No? Això és, eh, bueno, és una fisonomia, un fenotip especial no? de persones. Però que és cert que el temps ha de ser menys o menys regulat. No? És el que dèiem a la primera part, que és important, eh, Cristina, establir uns hàbits, uns sí. hàbits de poder anar a dormir i que mantinguem aquests hàbits sempre dintre de, de la nostra manera de funcionar. Sí, exacte. De fet, si, si tens uns bons hàbits de son, eh, sobretot és important llevar-se més o menys a la mateixa hora cada dia, uh -huh. perquè això d'alguna manera et regula el son a la nit. O sigui, si tu sempre et lleves, posem a les 8, Uh, sempre més o menys t'entrarà el son cap a la mateixa hora. Si mm -hmm. comences a canviar l'horari de llevar-te, el cos ja no sap molt bé quan li toca dormir, quan Clar. està cansat, quan Clar. no. no i a més a més, l'important, això de llevar-te, però si no has descansat bé, tindràs un mal dia, sí. perquè estaràs més cansat, tindràs son, el caràcter també serà més difícil. Eh, això també té molt a veure en el dia. No és tan sols dormir bé o no dormir, sinó que durant tot el dia, depèn com hagis dormit, doncs tindràs un taranau o no, no? Seria el verd, aquest? Sí, no, i, i això és el, és el fet que quan un té que sortir al carrer, té que sortir amb aquest somriure, no? el que dic jo. No? Sí. Dic ningú, eh, llavors aquest somriure és contagia, no? No. És, és el mateix que quan sortim al carrer i sortim a, a, al carrer i direm, tenim ganes de donar una, una abraçada i no ens abracem. O sí, posar sí. un somriure o regalar un somriure al del costat, doncs la veritat això, això ajuda. Ajuda amb ell, el que rep la, la, el somriure i també ajudar a nosaltres mateixos perquè el que deia la juïssa també, no? Que el dia que està relaxada, el dia dorm bé, el dia que està més tensa és quan el dolor Clar. augmenta. No? Podem dir doncs, que per dormir bé necessitem una bona alimentació, necessitem uns exercicis, necessitem uns hàbits, però doctor, també hi ha un moment que hi ha unes patologies que encara que fem tots aquests hàbits no anem bé, llavors sí que hem d'entrar en una medicació. No? Sí, això d'alguna manera reivindica doncs, que s'ha de fer sempre un bon estudi no? I, uh -huh. i un bon diagnòstic. Clar. Parlem de patologies com són l'amnia obstructiva, com són les cames inquietes, com és la depressió, com és l'insomni... Cada una d'aquestes té un diagnòstic concret i un tractament concret, no? Mm -hmm. I això cada vegada, hi ha estudis que ho han demostrat doncs, que són molt prevalents dintre la, de l'àmbit general i que afecten molt la qualitat de vida, no? Per tant, jo reivindico sempre l'abordatge sempre multidisciplinar i eh, molt enfocat al diagnòstic, no? Mm -hmm. I tractaments, sí, n'hi ha. Si parlem de l'amnia del son, pues, evidentment hem de perdre pes, hem de fer un tractament a vegades amb un sistema de ventilació, si parlem de l'insomni hem de fer tractaments conductuals, com ja ha dit la Cristina, i, i segons la fase, doncs, tractament farmacològic, si tenim cames neguitoses, doncs, hem de fer tractament farmacològic, bé, bueno, està tot molt estandarditzat i per tant doncs, hi ha remeis. No? El que passa és que sí, l'abordatge ha de ser doncs, molt concret i molt, i molt, i molt ben definit. No? Mm -hmm molt ben definit i directament a la persona. També és molt important, Albert, eh, el dia que tenim. Des de que ens despertem ja és important, no?, del dia a dia, dintre de l'alimentació, els hàbits, els exercicis... Sí, no, els exercicis... És, bueno, és que sempre... És dir, que en el tema hi ha una cosa que és curiosa, que quan, si quan tenim gairebé a casa, a casa tenim un gos o un gat, no? I, i quan es lleva... dorm el... bé, dorm bé. El gat? Sí, o el gos. No, millor que nosaltres, sí. Ah, sí. Eh, el Té tema... Problemes. No tens des... No, perquè exacte, no, sí. El que agafa és sempre la punta, no? El meu, el meu gos sí. Però en el sentit de dir que totes quan es lleven s'estiren, no? En canvi nosaltres no ho fem això, no? En el sentit de dir, per què no, no estirem abans de començar, no? De començar, d'avançar. I simplement en cinc minutets, en el llit mateix llit, fer aquest tipus d'estiraments ens ajudarà Eh, a, a, a començar el dia bé. No? Eh. I després, sobretot, mantindre un exercici físic eh, de, moderat durant, durant el matí, millor que per, cap al vespre. Això ens ajudarà a tindre un, més que res una, una, un, envelliment, no? un envelliment. Jo dic un envelliment actiu, però no només envelliment, sinó una vida més activa que farà que després, a, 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 quan arribi a l'hora de dormir, tinguem son. Durant el dia és bo fer una migdiada? Aquesta és de les preguntes que podien tindre a tot un programa. No Creieu que és bo, no és bo? Parlem de la gent gran. És bo fer una migdiada, doctor? Sí, sí, sens dubte. Però tampoc fem una migdiada de 3 hores? No, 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 hem de fer migdiades curtes. Curtes, 10, 15, 20 minuts. Sí, 20 minuts, com a màxim, com a màxim, mitja, hora. màxim no? mitja hora. I fins i tot, bueno, hi ha gent que fa com dues migdiades. Sí. Sí. És a dir, fan 20 minuts i al cap d'una estona fan uns altres. No? Vull dir que jo crec que això és, és beneficiós, segur. Sí. I aquesta migdiada, on l'hem de fer? L'hem de fer al llit, al sofà, amb una cadira, perquè també després veiem que no ens aixequem amb mal d'esquena, no, Albert? I amb males condicions, també. Mal condicions. Home, el que passa és que en, el, en, el, en un lloc que sigui que estigui, que estigui còmode, en que no hi hagi soroll, el, el tema que sigui tranquil, ara bé, però que sigui exactament aquests 20 minuts, 30, el bé. temps, mm. perquè si no entraríem, entraríem d'itro, que és el, el ritme del, del circadià, del son, i llavors trencaríem el ritme, no? El que no podem fer és migdiada en pijama. Eh? Això, no, no. Això és no. el millor que, hi que no. Que no eh? clar, sí. clar, clar, en pijama, no. O sigui, Hem de ser conscients de tindre un moment de parar i fer aquesta migdiada. Cristina, tu fas migdiada. Jo, sí, sempre I, que, i que puc. I com la fas, aquesta migdiada? O sigui, tens, eh, fas moltes coses, treballes moltes coses per al teu moment de la migdiada. Sí, jo, jo intento sempre tenir el meu moment de la migdiada, que intento tenir com un espai de 20-30 minuts, igual trenco el son 10 minuts, com a molt. Mm -hmm. I de fet a la consulta on hi ja treballo tots ho fem. Vull dir, ara, bé. al migdia ens tanquem les portes del despatx cadascú, cadascú i tothom es posa. Despatx? Sí, sí. Uh -huh. I, I què ajuda a fer la migdiada? Per què és bona la migdiada? Aquesta que estem dient, eh, la reparadora, eh? no la migdiada dos o tres hores. Per què creieu que és bona? Perquè és un moment de desconnexió. a o dir, sigui, nosaltres no podem estar eh, actius durant 20, 24 hores, no? perquè ens regotem. No? Uh -huh. I llavors eh, aquest migdia del migdia es, es trenca, descansem, desconnectem una mica, llavors eh, buidem una mica tot el que és el disc dur nostre per poder començar l'activitat una altra vegada a la, a la tarda. Uh -huh. I de fet la gent que, perdona, sí, sí. que fa la migdia de corteta, si, si preguntes, tots et diran que al moment de despertar-se és com se senten molt alertes, molt desperts i més energia. Uh -huh també depèn com dormim i també depèn com què somiem. I per què somiem, Cristina? Perquè aquesta és la raó, ostres, sé que és neurològic, que hi ha molt, molts factors, però clar, hi ha gent que diu, hosti, avui he dormit molt bé perquè he somiat no sé què, o avui he dormit fatal perquè he somiat l'altre, no? Què és el somni? Sí. Per què somiem, Cristina? Però el somni no està tan clar el que és. Clar, és un però somni de saber-ho. És un somni, sí però és una manera com també de, l'Albert ho comentava abans, no? com de, de desconnectar i, i de fet a vegades és com de descarregar les tensions del dia. Moltes vegades consumia mm. coses que no són ben bé el que ha passat, però sí que són inquietuds, preocupacions que has tingut, que es transformen en un somni i, i d'aquella manera és com que buides una miqueta el cervell. No? Mm -hmm. I el fet oh. que també recordes, no de que també te'n recordis o no te'n acordis dels somni és que és el moment que t'has despertat és quan t'estaves somiant. Mm. Però perquè a vegades dius, avui no he somiat. No, no, de somiar somiem sempre. Eh? Sempre somiem. Sempre A vegades sí que ens en recordem, sí, sí. no? Sempre sí. somiem. Abans ja ho heu comentat, no? Aquest, quan somiem, bé eh, tota l'activitat cerebral està en la fase que he dit, fase REM, no? Que és la fase més, com més de més activitat metabòlica cerebral, no? Mm -hmm. I alguns dels somnis, que són d'alguna manera reparadors, i hi ha d'altres somnis que no ho són, hi ha gent, que, no, gent gran, però si sí, els nens a vegades tenen terrors sí, nocturns malsoms. o mals somnis, que aquest sí que realment doncs, creen rancoixa quan et desperten i tal, no? Mm -hmm. Estem parlant d'això, de, de com descansar bé, del tema de l'alimentació, d'aquests exercicis, però la, la gent gran està clar que, que si durant el dia fa activitat, se'n va a comprar el pa, va caminant a estona, va al taller de lectura, escriu, tot això aquest dia a dia pot ajudar a un descans molt més favorable, no, Albert? No, oh, és, és imprescindible. Digui, per perquè perquè no només és és l'activitat que fa, sinó també la importància que té les relacions humanes, no? perquè nosaltres el, el ser humà és un, un és un animal social, no pot viure sol, mm -hmm. i el fet de comentar, el fet de parlar, el fet de relacionar-se i fer activitats conjuntament ajuda moltíssim sobretot a descarregar tensions que a l'hora de dormir ens ajudarà moltíssim. Mm -hmm. Sí, aquí van comentant i tothom diu que sí, que que és bona les activitats, eh? hem dit a la gent gran, però però tothom tindrà aquests hàbits. Algú vol preguntar alguna cosa per aquí, viam? Comenteu alguna cosa. Qui té el micro, qui té el micro, que vull preguntar allò. Aviam, uh, per aquí, quines activitats feu durant el dia? Aviam. Jo vull, uh, per la mañana voy a la Cruz Roja. A Acostis el micro millor, vale. Voy a la Cruz Roja. Sí. El lunes y a la tarde voy a, la, a Cante. Al Cante? Sí. I què canta? De... De rociero. De, ah, cante flamenco. Sí, cante flamenco. I, es, i el mal espanta o no? No, no, ah, no, vale, vale. El mal es sí, ¿no? Claro. Y bueno, y después lo, el miércoles también voy a la Cruz Roja y a la tarde ya tengo pasta en casa y bueno, si tengo que salir con alguna amiga, salgo. Y después el jueves voy a la Cruz Roja por la mañana. hacer actividades y por la tarde me voy a hacer baile de línea y después de baile de línea me voy a cantar otra vez. Home, no m'estranya que descansi bé, exacte. No m'estranya que descansi bé amb aquest ritme que porta sí. les altres. Alguna altra companya, quina activitat feu? A veure... Eh, yo hago lo mismo que mi compañera, porque vamos juntas, sí. Y vamos a la Cruz Roja, sí. eh, llevo a los nietos, les hago la comida, les... no paro en todo el día, pero cuando llega la noche ya duerme, pero yo no. Yo no. <laughs> bueno, pero yo veo que la depresión ya no está con usted. Sí que está, por desgracia. Estar. Bueno, pero yo la veo muy activa, ¿eh? A mí, yo Porque tengo que hacerlo. Ah, claro, la Tengo luchar que está. en contra de esta depresión todos los días, todos los días. Sí, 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 sí. Por eso voy a la Cruz Roja, por eso me voy a cantar, que yo no he cantado en mi vida. Y era una persona muy tímida, pero he perdido la timidez. No, ya lo noto, ya. Se nota, se nota, que lo no quiero que pues explique. Se lo digo de verdad, yo era de aquellas personas que me escondía de la gente. Sí, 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 pero me, me he cambiado, me he visto obligada a la situación de, de mi estado a cambiar. por usted has nota que ha cambiado para B. Para mí está mucho mejor. Pues sí, gracias a Dios, Va. bueno, estoy claro. un poco mejor. Vale. pero que tengo la espalda desde de aquí hasta aquí hecha polvo, operada de las rodillas tres veces, de los hombros, bueno, un desastre, pero voy luchando. Vai luchando, muy Me bé. voy a cantar. Perquè dice que el que canta su mare espanta. Clar, molt bé. Sí, uh, Cristina, estem veient estem veient doncs que ah, psicològicament és molt important afrontar aquests problemes, l'envelliment. Com deies tu, Albert, el dolor em fa mal aquí, fa mal allà. Mm. Assumir el que el tinc, però tirar endavant, no? Sí, sí, és fonamental. A vegades és difícil, eh? perquè les Clar. persones doncs, amb molt dolor, en certes circumstàncies, és difícil, però sí que és fonamental tirar endavant i sempre intentar trobar com l'opositiu, o del que fas, o de, o de la gent del teu entorn, i també, eh, també com deia l'Albert, estar amb persones, amb gent, amb, amb amics, relacionar-te. Sí, Clar, és, això és molt, és molt important. important. El senyor del costat, que no ha parlat, li passa el micro al senyor del costat? El seu nom? Josep Antoni. Josep Antoni, Josep Antoni què fa vostè? Jo bé... Home, ja ho veig, aquí rodejat de dones, és l'únic home. Home, sí, tinc no. que acompanyar la pobreta d'aquestes. Clar, acostis, acostis al micro, sí. Vostè, vostè què fa, eh, Josep Antoni, què fa? Jo dormir i andar. Dormir i caminar? Sí. I no menja? No. No menja? No menja ella. No, però vostè menjar. Ah, ella fa el menjar. Sí. Molt bé. Quines aficions té? Aficions? Sí. Aficions ninguna. Dormir i menjar. I està es la meva dona. Home, això és molt important. Claro. Això és molt important. Passa-li el micro a la seva senyora. A veure. <laughs> També en va va la Creu Roja, sí. sí. Vostè és la seva senyora? Sí. Sí, vostè descansa bé? Sí. Dorm bé? Sí. Sí, no pensa en el menjar que li ha de fer el seu marit, no? No. Va, va a la Creu Roja, no? Sí, voy a la Creu Roja, com la demà. Vale. I quina activitat fa vostè? Igual. També, eh, lectura, que a escritura? Ella, sí. volve. molbe. Uh, Pasemos el micro a la compañera Custac. No quiere, pues para atrás. Aquella que sí, venga. Las actividades que fa. Bueno, yo nuevamente. Sí. Yo también voy a la Cruz Roja como las compañeras. Sí. Lunes hago letras, martes psicomotriz, miércoles memoria, jueves eh, manualidades y de paso entre la semana hago pilates y memoria en otro centro cívico. Molt bé, molt bé. Y después los niños, los niños, los nietos. Los nietos, clar, uh -huh. los nietos. Ara, estic pensant que fan moltes activitats, però amb el temps que portem en aquest programa, que ja en portem 55, mai he sentit que facin una activitat de com dormir bé. És curiós, no? Bé, bueno, jo sé, tu, Xavier, que... Uh, Albert, perdona, que has fet unes xerrades, però estaria bé fer pedagogia de com descansar el que estem fent en aquest programa, no? Explicar-ho. Sí, no, el, que, el que deia la Cristina en el seu llibre, no? sobretot a, a de, del de, tema de com dormim, per què dormim, és Va. donar aquestes explicacions i, i això eh, eh ajudaria, a, la, la més informació llavors ajudaria a estar més tranquil, no? estic bé, no em passa res, no tinc cap malaltia, això és normal, és fisiològic. Llavors és posar els medis adequats per poder dormir i poder descansar, no? Mm -hmm. que és el, el que, el que es diu. El fer eh, aquest el que dius tu, sí. petits tallers de dormir, això és bo. Igual que fa tallers de memòria, fer tallers uh -huh. de dormir. estaria bé. El que sí, passa és que aleshores seria un, un espai en el qual sempre hi haguessin matalassos i aleshores seria perillós. Eh? Home, seria perillós o gratificant. Igual hi hauria molt èxit. Uh, un altre dels aspectes importants és l'oci, la cultura. Poguer gaudir d'aquests espais també és molt enriquidor. Anem a veure aquesta setmana a la nit dels savis què proposem. Aquesta setmana doncs, recomanem al NAPTEC, al Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya, una exposició que es diu Grífols, d'aquesta empresa, Tres generacions al cervell de la salut, i és una empresa doncs, que bueno, és una multinacional, va començar en petit format familiar i han arribat molt lluny. Si aneu a veure aquesta exposició, quedareu sorpresos, i no tan sols aquesta exposició, sinó que també hi ha altres exposicions a nivell tècnic, a nivell de, de cotxes, de fotografies, no us perdeu una teca, que la tenim aquí a Terrassa i que moltes vegades tenim les coses eh, al costat de casa i no les aprofitem. Aneu al NAPTEC, aquestes exposicions i moltes més. Jo no sé si vosaltres eh, heu practicat alguna vegada, heu fet ioga. Cares que no, perquè si no em veig i ho dic sí, oi? El ioga podria anar bé també en algun moment del dia per poder relaxar, per poder dormir, no? com ho veieu? Sí, sí, sí. Qualsevol, activitat sí, sí, qualsevol activitat de relaxació. sigui, qualsevol activitat, la seguir sí, la meditació, sí. ajuda moltíssim el fet de trobar-se amb un mateix, no? Clar. El fet de trobar-se amb un mateix i el fet de saber controlar, no? Perquè a vegades el que ens posa nerviosos és el que no controlem, que és el que sí, sí. el no control, no? El fet de fer meditació, el fet de conèixer-nos a nosaltres mateixos, ens ajuda, no? El fet de fer ioga o fer qualsevol tipus, o el xicú, hi ha moltes activitats aquestes que ens poden ajudar a fer aquesta tasca. No? Us dic aquesta pregunta perquè ja acabem el programa i la setmana que ve parlarem del lloga, parlarem del lloga, els seus beneficis, que en té molts. Com deia l'Albert, és primer de tot de conèixer-nos a nosaltres mateixos i a partir d'aquí interioritzar, fer exercicis de, de memòria, relaxació. Això serà la setmana que ve. Recordeu les xarxes socials, ens trobareu i sobretot no ens falteu el proper divendres a les 9 aquí, com sempre puntuals a la nit dels savis. Gràcies. dormir bé per viure més.